Vocabulari dels monstres. Halloween. Bruixa. Tomba. Gat. Calder. Cíclop. Ogre. Pòssima. Rata penada. Sarcòfag. Creu. Unicorn. Vampir. Zombi. Dimoni. Cementeri. Nit. Esquelets. Drac. Fantasma. Mussol. Carabassa. Mòmia. Gripau. Llop. Home llop. Bosc encantat. T-Rex, dinosaure. Infern. Troll. Teranyina. Casa encantada. Serp. Aranya. Mansió encantada. Calavera. Vele. Frankenstein. Espantaocells. Bruixa. Lluna plena. Monstre. Ossos. Ara juguem a quin és el diferent?
Endevina, endevinalla. Vola pel cel, damunt d'una granera, i diuen que en les nits de Halloween fa encanteris. Què sóc? Ple de venes vaig i sempre de blanc. A l'antic Egipte era molt venerat i dins del sarcòfag estava amagat. Qui sóc? Ningú mai m'ha vist, i a un cavall me paresc, menys per una banya que tinc en el mig del cap, i a tots vos agrada molt. Qui sóc? Tots me tenen por pels meus grans ullals, però en el fons sols vull menjar. Una rata penada paresc, però realment no ho soc. I en les nits de Halloween isc per totes les cases. Qui sóc? Molta gent dins hi ha, però ningú d'ells mai pot ballar. Moltes tombes trobem i creus i rates penades també. Què sóc? Per molts ossos estic compost i al meu cap li diuen calavera. Què sóc? La nit de Halloween a totes les cases estic. De color taronja soc i me poden fer la cara de moltes formes i colors. Dins els caramels posarem la nit de Halloween. Què sóc? I de què te'n recordes? Vocabulari per vosaltres.